Jo sóc de Villamarxant de tota la vida i què millor que el teu poble i obrir un negoci per la teua gent, per la gent en la que t'has criat, en els pares dels teus amics, el tu a tu de la gent que coneixes, crec que sempre millora el teu poble. Decidí apostar per el meu poble i per estar ací i anir pues, treballant, funcionant, fins a dia d'avui, que ja han passat 26 anys. No és el mateix treballar al costat de casa que tindre que agarrar el cotxe per anar a tots els puestos, perdre el temps en la carretera. Vivo aquí desde que era pequeña y me gustaba el Villamarchante y el pueblo y las montañas y esto, me gusta mucho. Perquè pense que Villamarchant és una mescla entre innovació per les noves generacions que n'hi ha i tal, que estan molt preparades, i la cultura del poble de gent major, que jo pense que se fa un equilibri molt bo, perquè conté un poc de tot. Estoy cerca de casa, tengo a mis hijos cerca, puedo llevarlos al colegio sin tener ningún problema así de horarios. Que el benefici és l'atenció personal. O sea, tu vas a un comerç de fora i no de la capital i no és el mateix tracte. Intentes donar-li més facilitats, tens més empatia amb la gent, penso. Me gusta todo, las fiestas sobre todo, me he integrado mucho en este pueblo, la gente y todo, la verdad es que me gusta todo. Forma part del comerç de la comarca. És comerç actiu. Suma't!